Jo sóc en Genís Carreras, sóc dissenyador gràfic, il·lustrador i autor, i em dedico a crear projectes visuals per a empreses, però també propis, en el qual creo un producte, el produeixo, el distribueixo, me n'ocupo una mica de tot el procés. Actualment treballo sota el nom d'Estudio Carreras i tot això va començar fa uns 4 anys, quan jo vaig crear un projecte de disseny gràfic i filosofia, en el qual intentava explicar corrents filosòfiques a través de disseny gràfic. Això va tenir molta repercussió per internet i això em va permetre començar a rebre encàrrecs i feina que ho vaig anar traduint o donant forma amb el que és avui l'estudi. D'entre els meus clients, la gran majoria són de fora, sobretot de Gran Bretanya, on vaig estar-hi vivint 5 anys i vaig crear bastants vincles, també d'Austràlia, Estats Units, i és bàsicament gent que ha conegut els meus treballs a través d'internet. Estant aquí en el Viver de Salt m'ha permès tenir més coneixements en temes de pla d'empresa i aquest assessorament, aquest acompanyament a l'hora de donar una mica de forma al negoci. Jo és veritat que ja tenia el negoci una mica començat quan vaig venir aquí, però me faltava donar-li una mica de forma. I això és un dels punts que em va permetre desenvolupar. I l'altre és el fet de treballar amb altra gent com tu, doncs que també alguns estem sols, no tenim companys d'equip, i això permet doncs també crear una mica una mena d'un ambient que ajuda a treballar i també passar-t'ho bé a la feina.